No, Anem a... del 2017. Comencem. Ah, vale. Ja estàvem aquí parlant. Benvinguts a aquesta tertúlia de dimecres 16 de novembre, tertúlia 45 de la temporada. Diuen que de bones intencions l'infern està ple, així que una bona llei no és la que empara la causa més benèfica, sinó la que suposadament la protegeix de manera eficaç. Diverses sentències acaben de rebaixar les penes imposades a delinqüents que van abusar sexualment de gent vulnerable. La més inquietant és la que redueix de 8 anys de presó a 6 el càstig imposat a un padrastre que abusava de la seva joveníssima fillastra, empenyent-la a fer-li fel·lacions. L'Audiència Provincial de Madrid l'ha rebaixat aplicant la nova llei del sí és sí, o de garantia de llibertat sexual, que penalitza tota relació íntima en què no hagi intervingut consentiment previ. El problema sorgeix perquè la llei ha reduït la pena mínima. Durant la tramitació d'aquesta llei, diverses veus van advertir d'aquest perill. Els jutges tenen un bon argument jurídic per decidir així. En dret penal cal aplicar la decisió més favorable al justiciable. Perquè una llei sigui bona, no n'hi ha prou amb la seva bona intenció, com sens dubte és el cas de la norma del només sí és sí. Ha d'impedir interpretacions contràries a la voluntat del legislador. Aquest error es produeix massa sovint al Ministeri d'Irene Montero. Menysprear allò jurídic i els jutges quan no et donen la raó és un fet massa habitual. El drama és que això no afecta només una ministra ni un partit concret. Taca com l'oli tot el govern i perjudica a moltes persones vulnerables. Obrim la barra lliure. Avui parlant de persones vulnerables, volem parlar de les persones sense papers, que a Manresa, pel que tinc entès, 2.763 persones estan en aquesta situació de vulnerabilitat, tenen problemes amb l'habitatge, tenen problemes laborals. A vegades n'hem parlat de que és un peix que es mossega la cua. I per tant, avui volem que sigui el tema de la nostra tertúlia. Amb la Fina Ferrés, benvinguda. I amb el Gràcies. Josep Ramon Mora, benvingut, gràcies per ser aquí. Vareu presentar doncs, una proposta davant de l'Ajuntament de Manresa. Ho explicarem en el decurs d'aquesta tertúlia. Saludem a la Laura Massana, saludem el Jaume Puig, el Xavier Lanza, Bon el dia. Francesc Arç. Benvinguts, gràcies a tots per ser aquí. Jaume, encara que ara no siguis el president, però tot a punt per divendres. Sí. Vam parlar divendres passat aquí amb el Llorenç de que els Premis La Cetània canvien d'ubicació i aquest any se'n van a Sallent. Se'n van a Sallent, serà una gran festa, vull dir que aprofito per convidar a tothom qui vulgui venir. L'entrada és lliure, només cal, això sí, reservar prèviament la web de Vella. la Fàbrica Vella de Sallent. I realment serà una festa perquè o sigui, el poble de Sallent, les entitats especialment s'hi han abocat. Ah, molt bé. Val la pena remarcar la riquesa cultural de la vila de Sallent, perquè la vitalitat de les entitats que hi participen, sis pianistes, l'esbart de Vila de Sallent, hi haurà xaranga, hi haurà, vaja, serà una festa realment a l'entrar, al sortir i durant la gala. I per tant, val la pena que tothom qui vulgui gaudir d'una hora de cultura i sobretot centrada en la vila de Sallent, doncs que vingui, que serà ben rebut. Laura, t'esperem. Sí, tinc les entrades. Bueno, ja les tinc perquè el Xavier Rubio, que és un dels premiats, Sí. ja me l'ha fet arribar. En principi, sí, tinc una cosa a Sabadell, però jo crec que m'ho podré muntar. Sallentina, no? Sí, sóc Per sallentina, això, per això. manresana, amiga del Xavi, admiradora dels premis, vull dir que molt bé, estic molt Ai, que a content. més a més hi haurà No, un i Sallent s'ho homenatge. mereix, també, per l'espai cultural Sí, que sí, té, sí, sí. que és un bon espai, el que deies de les Sí, entitats, sí. i tant. sí, justament aquest any fem, també coincideix que donem el Premi Bages de Cultura la setmana que ve i serà el 40è premi. I dels 40 premis n'hi ha 5 que són de Sallent, o sigui que és important la dada, eh? Callar, la intel·ligència, Sí, Sallent. sí. Serà en el Xavier Obradors, que Sí. és un home de ciència, d'investigació, i no sé com porteu la proporció d'aquests 40 premis homes i dones. És un bon moment per repassar-ho, però realment, és clar, no ens hem escapat vaja, del tòpic i de la realitat que els primers 30 anys, i molt majoritàriament, són homes. Això és així. Sí que puc dir que aquesta dècada última ha canviat radicalment i estem a meitat i meitat. Vull dir que, però és clar, compensar aquests 30 anys primers en què majoritàriament eren homes, vaja, dic majoritàriament perquè és que només hi havia 3 dones, que és molt poc. En fi, és una realitat d'una època Sí. que
que estem intentant corregir. Segur que sí. Jo també vaig comentar, ara és a part, però la Junta d'Òmnium, per exemple, ara hi ha més dones que homes. Això no havia passat mai. Vull dir que estem canviant i penso que... I per això són necessàries lleis com les que fa el Ministeri de la Irene Montero, amb major o millor fortuna. Te l'he dedicat, l'editorial, perquè sabia que diries alguna cosa. No, perquè crec que és... Que... Deixa'm que va dir una cosa dels premis. Sí, per això no volia interrompre. Parlàvem també amb tu un dia... Però m'has posat així, pim. No, ara en parlem. De que el dia dels premis l'Estània també es farà un homenatge a Maria Matilde Almendros, Carcassona, i que, a més, hi haurà una sorpresa que no es pot desvetllar fins al dia de... Fins al dia dels premis, però això ho deixem per al divendres. Falta poc. Sí. Laura. No, jo crec que aviam la llei, que a més la Irene Montero, clar, se la va fer molt seva, òbviament, però això ha passat tots uns tràmits, no? I això ha estat estudiat per juristes. Aquí hi ha un problema, jo crec, amb la judicatura, que no s'escapa dels altres problemes que tenim amb la judicatura, que és la interpretació. Per sort, la llei contempla formació a la judicatura per aquests temes, però no ens escapem d'elements masclistes molt profuns que aprofiten, diríem, la llei, que justament intenta ser una llei justa, que rebaixa segons quines penes, perquè abans eren massa injustes en aquest sentit, i augmenta penes amb supòsits molt més greus, que han trobat com un forat en la interpretació. És a dir, que són els jutges que estan fent com de legisladors i interpretant-ho d'alguna manera com els hi convé. Sí, és un tema molt delicat, jo no he pogut mirar-ho en profunditat, això va sortir ahir, però vull dir que aquí jo crec que hi ha molt d'aquesta interpretació que fan els jutges, que ho hem vist amb la sedició i ho hem vist amb tantes d'altres coses. Ara, si hi ha un forat i realment es pot colar, doncs, òbviament s'haurà de revisar. Però hi ha molt de dir, vaig agafar-m'ho per aquí, la interpreto jo, i com que la interpreto jo, doncs dic que això no és tan greu com el que era i per això li aplico la pena menys greu. Val? Però lleis com aquestes són importants i necessàries. No? I ara, clar, s'aprofitarà molt per aquests elements, que comentàvem en off the record, no? Elements que no volen que les dones, ja no és que tinguem premis, és que no tinguem espai a la societat i tornem a estar a casa, doncs que ho aprofitaran per posar-hi falca. De fet, hi ha aquella famosa frase que diu feta la llei, feta la trampa. Mira, o sigui que en aquest cas potser clar, que es podria encaixar. Els jutges tenen un poder que no, que és el de la interpretació. És que, sí. Si posem l'exemple del procés, tots els d'aquí ho entenem, doncs el mateix. Mm-hmm. Efectivament. Mm. Què en penseu vosaltres d'aquest tema, Francesc? No penses? Sí que penso, el que passa que potser no és políticament correcte el que diria. Mm. Aleshores, referim al tema de la interpretació, esclar, és... No sé com regular-ho, això. Tal com està ara, no sé com regular-ho, però evidentment... Depèn de com es lleva, depèn de les tendències masclistes, polítiques, tal, per lo que un és blanc, per l'altre és negre. Ho estem veient cada dia, llavors. Jo crec que, i això no són paraules meves, les sentia precisament avui per la ràdio, perquè m'agrada molt escoltar la ràdio. Molt bé. Doncs que si es va fer una transició i es van fer canvis a les cúpules militars, del moment, amb les cúpules jurídiques no es van fer. I continua bé una miqueta, salvo honrades excepcions, una mica la nissaga de poder. Mm-hmm. I això és aplicable a totes les interpretacions en funció de si tu mires en el retrovisor o tu vols mirar cap endavant. Sobretot en la cúpula. És que si no ets, no tires per aquí, no arribes a la cúpula. Penso jo també. No, i que, per exemple, quan veus el que, com tu deies, el tema de sedició i el que ha passat ara amb la mesa del Parlament, que dius, home, però aquests jutges, què passa? No, és que aquests millor que no els jutgin perquè ja saben què passarà. I després, jo el que no he entès mai a la vida, ni ho podré entendre mai, per molt que un advocat sigui professional, és que un advocat home o dona puguin defensar a un pederasta, a un violador, a un assassí de nens, i això no ho entres mai. De totes maneres, tornant a la llei aquesta, aquells que tenim experiència amb les lleis sabem que una llei mai és una ciència exacta, sinó no hi haurien advocats. S'hauria acabat el negoci pels advocats. Mm. Per tant, quan un fa una llei sempre ha de tenir en compte quines interpretacions poden fer, i per tant també s'ha de tenir en compte que tenim l'estructura judicial que tenim, i per tant s'ha d'intentar tapar tots els forats que puguis, no? Uh-huh. Amb independència de que sempre hi pot haver, i que és absolutament impossible, no? Que no n'hi hagi cap i que llavors es pugui aprofitar, com s'aprofita ara,
per aquella gent que ja tenia, diguem, una animadversió d'antuvi a la llei, i per tant aprofita per donar-li, per dir que és una llei que és dolenta, perquè encara és perjudicial contra els interessos que volia defensar, i s'aprofita una miqueta tot plegat. Amb independència de que igual es tenia que haver sigut més curós en algunes coses, que no dic pas que no, perquè aquells que han tingut que intervenir en fer llei sabem lo complicat que és, i el procés administratiu que hi ha al darrere, i tot el que hi ha al darrere per fer-la, i per tant aquí es poden colar moltes coses, sobretot amb la negociació parlamentària. Si vols que una llei tingui consens, has de a vegades fer quadrar idees diferents que generen contradiccions o generen forats que després poden ser utilitzats. Per tant, no hi ha cap llei que sigui perfecta en aquest sentit. Una altra cosa és l'ús que se'n fa després, i a més el rebombori que s'ha creat mediàtic, que també té una certa finalitat, una certa... Sí, però és bo que les coses surtin a la florin, eh? Hem de saber amb què estem jugant. Jo crec que és bo. Que no dic pas que no. Que sobre algú li dir alguna cosa al respecte. Jo que Xavier. Que deia el Josep Ramon, que la llei és complexa i la interpretació sempre és complexa, però també que és com que estem en un estat que les coses es fan anar. És a dir, que quan convé som europeus i ens omplim la boca de parlar d'Europa, i en moltes coses, doncs, lamentablement, deixem molt a desitjar. És a dir, no, difícilment es poden... Estem parlant d'aquests delictes, de sedició, de malversació, que difícilment es poden comparar a la legislació dels altres països europeus. Però quan interessa Europa... No hi és, No, la justícia, la cúpula, fa 4 anys que els capos de la cúpula estan caducats. No, més de 4, Més de 4 anys. Xavier. Jo soc més punyent, no? Jo, un reciclatge total tant del poder judicial com del poder polític. Des de la cúpula cap a baix, perquè el que no és correcte és que quan vulguin se vagin canviant el barret i continuïn sent els mateixos. I sàpiga separar el que és el poder judicial del polític, perquè ara, hores d'ara, això no està separat, sinó estan treballant conjuntament. I tant fan el que volen els polítics, els jutges fan el que volen els polítics, i els polítics fan el que volen els jutges. Estaríeu a favor de que es votés, com es fa d'altres països? Sí, hi ha una proposta de com fer-ho, que és una mica, ara me'n recordo molt, que és la proposta d'Unides Podem, que fos repartit, que una part també fos del Congrés, però que hi hagués que els òrgans, diríem, dels jutges, els decidissin. Sí, és més democràtic en aquest sentit. Aquí el problema ve amb una cosa que deies tu, Francesc, és que per què les cúpules i per què aquest camí, per què s'arriben a ser els grans fiscals, els grans jutges, els constitucionals, la gran gent de la judicatura, venen de famílies ja de la judicatura, són carreres costosíssimes, són carreres que tu per poder treure una oposició potser has d'estar 10 anys estudiant i no pots permetre't fer una altra cosa que estudiar per treure't aquestes oposicions. Per tant, aquí ja hi ha una franja, no?, que ja et remet a quin tipus de persones i de classe social estan ocupant aquests llocs. Per tant, la democratització també hauria de venir per baix, no sé de quina manera, en què la gent de les classes populars poguessin arribar-hi. Els catalans hem tingut molt menys teniment per la justícia, no? L'hem tingut històricament, per formar part d'això, no? I en aquest sentit hi ha com unes mancances de molt a baix que també s'haurien de poder remoure perquè fos accessible a tothom, perquè una que darrere a la judicatura, te l'ha de pagar algú, perquè pots acabar-la en 30 i pico d'anys, no? Vull dir, sense haver fet pal a l'aigua, que dirien en castellà, sí. No? Perquè és costosíssim. I que tot està envoltat d'una cosa de, bueno, no, de així profunda. No sé quin és el país que ho pot estar fent millor, no, ho desconec molt en profunditat, però sí que hi ha una proposta més democràtica, tant per triar-los, però a mi em sembla que s'hauria de remoure allò de baix, i parlo potser de donar beques, és que no sé, d'algun mecanisme que igual és, no? Igual que a la política et pot presentar qualsevol, no? Algú que té molts diners, algú que no en té, i pot competir amb certa igualtat, no? Davant de la gent, explicant-se, podent-se presentar, vinguis d'on vinguis, de la família que vinguis, no? Ostres, la judicatura és una cosa molt, molt, molt tancadeta. Jo crec que una cosa no és contradictòria amb l'altra. O sigui, això que estàs proposant... Sí, són les dues coses, Una perquè, per dalt, que hi ha un mecanisme... Estic totalment d'acord que tothom tindria que tenir accés a la carrera de judicial, clar, no? Per això, encara que avui es posés en marxa aquestes beques, aquestes ajudes, fins d'aquí 15 anys no ho tindrem. Però, entretant,
el sí, tema de renovar i democratitzar una miqueta, democratitzar el que és el però poder judicial. Però fixa't on està la trampa. El Partit Popular diu s'ha de fer més democràtic, també ho diu, i dir fins que no arreglem com ho farem d'aquesta manera més democràtica, no ho canviem, no? Primer hi ha una Constitució que has de complir, que no l'estàs complint, que és que s'ha de renovar en temps i forma. Okay. I per què no ho fa el PP? La pregunta final és, carai, si tots sabem que tenen jutges i fiscals que els estan fent el caldo gros per desimputar o rebaixar penes, o el juez García Castellón, que tothom el té... Vull dir, aquí hi ha coses... d'estat profund, de tota la vida... De... Que ni sabem, només ens podem imaginar. Forma sí. part de l'estructura de poder, del poder. Que forma el bloc conservador i el bloc... Sí. I el tema de corporativisme, que, l'organisme es retroalimenta. Penso en un altre organisme sí. paral·lel, que és el Tribunal de Comptes, que és una cosa escandalosa. Vull dir, la manera com funciona... la gent que hi treballa, que tots estan emparentats, s'han fet estudis, sí, realment sí. són esgarrifosos, això, aquest organisme. En fi, hi treballen els fills, els cosins, els cunyats, i ningú els controla, perquè és un tribunal que no és de justícia pròpiament, no té... Però afecta. I afecta molt. Moltíssim. Pot afectar... Moltíssim, evidentment. I mentrestant la justícia també està en la part de les classes populars, des de una justícia que tarda 5 anys a jutjar un cas, o 6 o 10, no és justícia. No hi ha prou jutges als jutjats bàsics, no? No hi ha espais adequats en els propis jutjats, això ho hem vist moltes vegades, jutjats que els hi cau l'aigua. És a dir, hi ha aquesta part de protecció a les grans elites, i llavors hi ha la part de la justícia ordinària, que hauria de ser molt àgil, hauria de ser molt propera, hauries de tenir accés. Jo crec que tots tenim dret a un advocat, i la justícia ho diu així, una persona que ha assassinat o que té dret a la justícia igual, no? Té dret a una defensa. Té dret a una defensa, perquè si no seríem un món, no? Ja, però el que sí és que aquesta justícia, per les víctimes, hauria de ser ràpida, que tampoc ho és, no? Exacte. I vull dir, buf, és un temazo, que dirien els de la... és un tema... Doncs anem a un altre temazo. Sí, que també és igual de tema. Un altre temazo que dèiem, perquè és el tema del sense papers. Vosaltres fa uns dies a la plaça de l'Ajuntament us vareu reunir i vareu denunciar el que està passant i la situació que aquí en moltes ocasions n'hem parlat i que avui crec que n'hem de tornar a parlar, que és la situació dels sense papers. I com deia al començament, aquest peix que es mossega la cua, que es va retroalimentant, que clar, si no tens això no pots fer allò altre, si no tens allò altre no pots fer això. I clar, al final dius, per on tirem? Explica'ns una miqueta fina com està la situació. Bueno, des de Càritas, aquesta és una de les problemàtiques que ens preocupa ja des de sempre, perquè sobretot atenem a les classes doncs, més desfavorides, i qui no té papers està arran de terra perquè no té cap dret reconegut, ni els mínims, de vegades com a persona, no? Llavors vam decidir en un moment donat, a partir de l'experiència que tenim, de recollir una miqueta les informacions que fa que les persones esdevinguin cap a aquesta realitat d'arribar a ser persones irregulars, i vam fer una mica d'estudi, i d'aquestes 2.700 i pico persones que deies, avui ara actualitzàvem les dades, ja són 3.217 o 11 les persones que estan en aquesta situació. A l'últim estudi, 3.200. Dades d'octubre. Uh-huh. Sí. Aquí a Manresa. Sí, 3.200. A Manresa hi ha 15.184 immigrants, dels quals 3.200 i escaig estan sense papers, aproximadament el 20%. De la... I vam voler fer arribar la veu de les entitats. Càritas vam coordinar aquest estudi i ens vam posar en contacte amb Creu Roja i amb la Fundació de Santa Clara per unir una miqueta les visions que tenim les tres entitats. N'hi ha moltes més que treballen en aquest àmbit, però ho vam fer en aquest inici així per explicar aquesta situació que veiem a l'Ajuntament. Vam detallar una miqueta en aquest estudi les diferents fases o les diferents problemàtiques més importants que es troben les persones sense papers, i després vam fer una sèrie de propostes de lo que nosaltres creiem cap on l'administració havia de fer els passos adequats. Som molt conscients que hi ha una llei d'estrangeria, que l'hem denunciat aquí moltes vegades, que fan que aquestes situacions es mantinguin a aquest punt així. Ara hi ha hagut uns canvis, però aquests canvis no desbloquegen la part més important de la dificultat de les persones, i inclús de vegades han creat en aquests moments aquesta interpretació de les noves situacions de la llei, encara crea més dificultat per entendre-ho.
i una miqueta d'això. Hem presentat a l'Ajuntament i si voleu us ho podem explicar una miqueta amb més detall. No? Sí, perquè aquestes 3.200 i escaig de les que estem parlant, estem parlant de nois, sobretot més nois que noies, que han arribat als 18 anys i que s'han trobat en aquesta situació, de persones que han arribat amb patera, de persones que han arribat amb condicions... No hi ha un desglòs per edat d'aquesta xifra, i per tant aquesta informació que ja ens agradaria tenir-la no la tenim, però aquí hi ha una mica de tot. Hi ha gent que arriba amb avió, amb un passaport per estar-se uns dies aquí i ja es queda, sobretot d'Hispanoamèrica, hi ha gent que segurament són nanos que han estat acollits dintre del sistema d'acollida i arriben a l'edat de 18 anys i queden lliures, però en alguns casos ja aquests ja estan una mica encarrilats per tenir papers i són els que precisament poden tenir més facilitats amb les modificacions que s'ha fet ara a la llei. I hi ha gent que ve, doncs, que ha entrat a Espanya de forma irregular, amb pateres i ha acabat... O sigui, hi ha tot un conglomerat de coses. Les persones que tenien la qüestió és que totes estan dintre d'aquest cercle viciós que tu deies, que és el que provoca la llei d'estrangeria, que és que tu per tenir permís de residència necessites tenir un contracte i per tenir un contracte necessites tenir permís de residència. Tant, això no... És el que deia la Pilar, el peix que es mossega la cua i no sap el que és. Per trencar aquest cercle viciós hi ha una via, hi ha diverses vies, la via però la que més s'utilitza, la que més s'utilitza en els immigrants és la via de l'arrelament, demostrar que tens arrelament. Demostrar que tens arrelament vol dir que has de demostrar que portes 3 anys empadronat, legalment empadronat, i que a més tens com a mínim un contracte d'un any de durada, perquè llavors per aquesta via, demostrant aquestes dues coses, i després d'un llarg i feixuc i complicat tràmit administratiu que es pot allargar molt, doncs pots arribar a obtenir el permís de residència. Suposant que entremig no perdis el contracte de treball, perquè al qual no tindràs el permís de residència. O sigui, faig una puntualització, o us vull demanar una cosa i entrem ja en diàleg. D'on surt aquesta quantitat dels 3.200? El padró municipal. El padró municipal, d'acord. Sí, el padró municipal, com que tots tenen... Bueno, és possible que a part d'aquests 3.211 encara hi hagin alguns més que no han aconseguit el padró. Però el primer que fa un immigrant, com que sap que la manera de regularitzar-se, un immigrant sense papers, la manera de regularitzar-se és que ha de demostrar la permanència en el país durant 3 anys, per tant, el primer que intenta és empadronar-se. Llavors, a l'Ajuntament consten com a empadronats sense NIE, sense document d'identificació. Passa que, com dèieu, és que hi pot haver persones que no estan empadronades. Sí, l'empadronament no consta en lloc, no? L'empadronament sí que ho poden aconseguir una persona sense papers. L'Ajuntament sí que facilita això, tot i que no amb l'agilitat que potser faria falta. Haurien de dedicar una mica més de temps per atendre aquestes persones i ser una mica més àgils, i potser en alguns casos triguen 6 mesos en donar-lo, que potser no cal... Bueno, diguem que no hi ha un obstacle invencible. Per cal haver de demostrar que, per exemple, sí, tenen una residència. Per part de l'Ajuntament de Manresa no hi ha un obstacle. Hi ha ajuntaments que s'han tancat en banda i ni empadronen. O intenten no empadronar. En el cas de, no és el cas de Manresa, s'empadrona no amb l'agilitat que potser es caldria. Però, per tant, jo diria que el gruix, la majoria dels que estan sense papers estan empadronats, perquè no hi ha un obstacle invencible per empadronar-lo. El que passa que molts d'aquests padrons són socials. Per poder tenir un padró social, normalment has d'estar vivint en una casa ocupada, el que genera un altre tipus de vegades de rebuig o de conflictivitat per part de la societat, perquè veu que les persones, com si quan ocupessis doncs no poguessis tenir l'ordre o acceptar unes normes de convivència ciutadana, no? Hi ha moltes persones que estan a cases ocupades reconegudes per la PAC, que ha fet un gran treball en aquest tema, i llavors aquestes persones sí que poden estar empadronades. Ara bé, no totes poden estar en cases ocupades. Per exemple, hi ha el relloguer. Quan estàs en un relloguer i aquella casa, la persona doncs, no et vol facilitar que t'empadronis allà, sigui perquè ja són moltes les persones empadronades o per altres circumstàncies, doncs llavors no entres en aquest cercle, ja no comences aquest procés dels 3 anys que et facilitaran que després puguis tenir una oferta de treball. I quan aconsegueixes l'oferta de treball, després han de casar molts
papers de tenir alhora que de tràmits, no tenir el tema penal, no tenir cap causa oberta, ni en el teu país ni en el que estàs, tenir l'arrelament aquest social en vigor. Hi ha tota una sèrie de dates concretes que han de coincidir totes en el moment adequat perquè un empresari o un autònom et pugui fer una oferta de treball. I a partir d'aquí generar aquesta primera targeta que durarà 2 anys, de la qual has de tenir com a mínim durant aquests 2 anys 12 mesos treballats. Després ve una segona targeta, una tercera, i pots arribar a 5 anys passant d'una targeta a una altra, més els 3 d'empadronament, que encara pots tornar a la caseta d'entrada, com si fos un joc, no? I pots perdre tots els papers i tornar a la cua, no? Per l'altra banda, per empadronar-te, l'Ajuntament et demana un domicili. Com és lògic. Llavors, en el procés d'obtenció d'un domicili per empadronar-te, doncs poden haver més o menys abusos, perquè tu pots dir, bueno, pues, em deixes empadronar-me a casa teva, i dir, bueno, però dona'm, no? Vull dir, aquí, conquistar és una situació de vulnerabilitat, hi ha gent, segons els escrúpols que tinguis, que pot intentar abusar o no d'aquesta situació. El mateix que passa amb l'àmbit laboral, perquè ells, mentre estan aquí, també necessiten fer alguna cosa durant aquests anys, i per tant això es presta també a tot d'abusos laborals, de treball en negre, etc, etc. I abusos amb el tema laboral, sobretot de gent, doncs, evidentment, aquestes persones cobren en negre i moltes vegades persones que són cuidadores de gent gran i que els hi fan fer més hores que un rellotge i que aquelles persones, a més, estan amb el cor encongit perquè no els denunciïn, perquè no tenen papers, perquè aquesta és una miqueta la... No diguis res perquè explicaré que estàs sense papers. Aquest és un dels àmbits on més abús laboral hi ha, l'àmbit de les cures a les persones en l'àmbit domèstic. Exacte. Sí. Hem de dir que la gent que coneixem a les persones aquestes, aquells que els tractem d'una manera directa, són en general persones molt esforçades, molt valentes, molt sacrificades, que fan grans esforços perquè han vingut aquí per intentar sortir d'una situació que estaven pitjor, segons com, no? I per tant estan disposats a passar per aquesta infern per intentar arribar a una situació diguem de normalitat, d'integració. I nosaltres constatem l'alegria i la satisfacció i l'agraïment que tenen aquelles persones que les ajuden en aquest itinerari que a vegades pot durar 5 o 6 anys i que en alguns casos és especialment dificultós perquè comencen sense conèixer la llengua. I encara és més complicat, no? I aquest és un dels problemes que reivindiquem, perquè l'oferta actual que hi ha a Manresa d'alfabetització per a aquestes persones és insuficient per donar cobertura a les demandes que hi ha. No oblidem que els catalans i espanyols fa 80 anys estàvem com aquesta gent, eh? Exactament. Vull dir que no hem d'anar gaire lluny, sí, perquè ja ens sembla, potser algú que ara ens estigui veient diuen, però de què estan parlant aquests? Jo, no, que és una cosa que és molt normal. Jo vaig venir a Manresa quan tenia 10 anys, l'any 58, amb la meva mare, la meva germaneta, la meva pare s'havia quedat sense home i va decidir venir aquí a Manresa a fer de minyona a la farmàcia Sala perquè tenia amigues que feien de minyona a Manresa. De 27 n'hi ha moltes. Als anys 60 moltes minyones de Manresa, de les cases bones de Manresa, eren del meu poble perquè tenien bona fama. I la meva mare va formar part d'aquest estol. Hem de dir que vam fer un tema del mes al Pou de la Gallina sobre... Les minyones de Vinasset, eh? Doncs clar, jo vaig arribar aquí a Manresa amb la meva mare va posar a treballar a la farmàcia Sala com a interna, jo em vaig quedar a dormir una temporada a casa d'una cosina, fins que la meva mare va trobar una altra companya del seu poble que em va acollir a Despesa, allò que es deia abans, no? A Despesa, que era estar allà a dormir i a menjar pagant una petita quantitat que pagava la meva mare. Bueno, aquest és el procés que molta gent hem fet. I que repeteix però amb més dificultat i a més amb lleis que el que fan no és facilitar, perquè per exemple estem en una situació molt contradictòria. En aquest moment a Espanya fa falta mà d'obra. Recentment hi ha un estudi que diu que d'aquí a l'any 2050 Espanya necessita 7 milions de persones per equilibrar, per aconseguir mantenir l'estat del benestar. O sigui, això vol dir que en els pròxims 30 anys han d'entrar entre 200 i 250.000 persones de l'estranger a treballar, perquè si no anem al suïcidi demogràfic a Manresa. Si no, el 2050 per cada persona jubilada hi haurà només un treballador. Llavors, per una banda això, en aquest moment hi ha sectors
de l'economia manresana al sector, diguem, de les cures de les persones, al sector de l'hostaleria, construcció, i construcció que no tenen feina, estan demanant gent. També. I en canvi tenim milers de persones que volen treballar. Home, poder que fem una mica un plantejament, si hi ha gent que necessita feina i gent que està disposada a treballar. Jo crec que aquesta és una mica, no, que ha sortit a nivell europeu, eh? Europa sense migració mora. Així, dit així, si no es mor abans pel canvi climàtic, eh? Però sense persones que vinguin a Europa, Europa mora. Paral·lelament s'ha creat una Europa fortalesa que no deixa entrar ningú, protegida al màxim. La llei d'estrangeria, que ja ve de l'època del Partit Socialista, pactada amb el Partit Popular i en aquell moment Convergència, és aquesta llei que d'alguna manera s'ha d'intentar també remoure, però estem en un moment en què jo crec que el Partit Socialista, en aquest sentit, sempre que l'apreten per la dreta, li tremolen les cames i has de fer molta força per canviar-ho, i s'han fet uns petits canvis, que és com els que deia la Fina, que alguns poden ajudar amb el tema de l'arrelament, com que si fas un curs de formació ocupacional, no? Reclada, no? Si no tens papers, no. Clar, però que és la manera... No, però això és la... Si ten... però hi ha mecanismes per poder-ho fer, que és el que... Però que és poca cosa la que... Però a nivell europeu ja comença a haver-hi un discurs de dir, no? A veure com hem de fer les coses. El problema és que mentrestant, que això és el que passa, sempre hi ha el mentrestant, no? A Manresa tenim aquestes 3.000 persones que mereixen tenir un futur, diríem, no? També entre nosaltres. Ara estan passant altres coses, també. La renda garantida. Ara la renda garantida es modificarà a Catalunya, està aprovada el 2017, és com l'ingrés mínim vital català, no? La renda garantida. Què passa? Que hi ha comunitats que la renda garantida sí que la poden, no, donar a persones que no demostrin tenir, no, la residència, la catalana no. Potser també, com a idea, també és un bon moment per apretar per aquí, perquè al final, si tens recursos, més o menys te'n pots anar sortint, tens marge, de tot es basa en que tu tinguis la capacitat per poder tenir uns mínims recursos, no, que et permetin sobreviure i viure, no, per poder avançar en aquest temps i en aquests tràmits que òbviament s'haurien de canviar, no? Però que hi ha coses que poden en aquest sentit ajudar. Però és un tema molt, molt greu i de molta impotència, com la que deveu sentir, perquè tinc la persona, aquesta persona té les ganes, aquesta persona es vol quedar aquí i aquesta persona no li troba un circuit, no? Perquè això pugui fer-ho, no? I jo crec, bueno, que ha de canviar molt. Per nosaltres és impotència, però també satisfacció, perquè sí que, no, clar, perquè sí que aconseguim avançar. Ja, nosaltres tenim programes que, malgrat totes aquestes dificultats, acaben insertant gent al mercat de treball i acaben obtenint els papers. I nosaltres diem, quan anem a l'administració, diu, no, això és que no ho podem fer perquè no tenen paper. Diu, no, no pot ser que no ho puguis fer perquè jo sí que ho faig. Per tant, si jo ho faig, tu també ho pots fer. Simplement cal que dediquis recursos i programes específicament pensats per a aquesta gent. Per exemple, nosaltres estem insertant molta gent amb papers i dintre del mercat del treball domèstic, no? I això es pot fer, el que passa que són recorreguts molt llargs, que has de començar a ensenyar a la gent a parlar català o en castellà, que t'entenguin, que siguin capaços d'entendre's, i que després els puguis anar acompanyant en tot el procés, ajudant-los a salvar obstacles, fins que els hi formis també perquè puguin treballar i donar una qualitat de treball a les llars. Has de fer d'intermediari també entre la llar i la persona quan surten problemes, per intentar que tot quadri, tot funcioni, perquè si ho deixes a la pura llei del mercat, allò de seguida es despallesta. I són processos que requereixen molta dedicació i molt temps, i l'administració no ho té pensat. Va una mica més lenta. Francesc. No, és important el tema de la inserció, crec que també és molt important. Estic d'acord amb el que deies de que falta mà d'obra, faltarà mà d'obra, està faltant ja mà d'obra aquí i arreu. Europa. I a tota Europa. També és important per això que la gent, quan nosaltres anàvem a Europa, aquests 60, 70 anys, anàvem a Europa i intentàvem, doncs, aprendre el francès, aprendre l'alemany, hi havia molta immigració. Vull dir, aquesta gent que ven aquí s'integren, aprenen l'idioma d'aquí... Perquè ho necessiten, clar que l'aprenen, ho necessiten. Català, em refereixo, van per aquí. Una de les coses que reclamem és que hi hagi més oferta, sobretot de temes d'alfabetització, perquè altres estudis poder de mica en mica ja n'hi ha, però l'alfabetització, els ritmes que poden aprendre aquestes persones, necessiten
les persones adults, per aprendre una llengua nova, necessitem molt temps. Més temps, sí. No sí. podem fer el primer curs en 2 anys. Clar, necessitem més temps, no?, i moltes hores. Ho dic perquè tot això està molt bé, em sembla molt bé, però també pensem els que estem aquí, que hem d'aconseguir l'equilibri, no? Tampoc ens hem de sentir llavors estranys a casa nostra. No. Perquè, m'explico, perquè sí, sí. tu voltes per... I ara últimament passejo bastant pel barri antic, pel barri vell, lamentablement, barri antic no, a veure si algun dia és barri antic. Centre històric. Centre històric, vale, deixem-ho així. Doncs, i clar, i tant adons... Barri antic, eh? I tant adons... És noble. I tant adons, sí, però lamentablement és barri vell. I tant adons que, que et sents estranger, segons com tu mires. Escoltes i et sents estranger. I aquesta gent té tot el dret, perquè nosaltres també hem estat emigrants i refugiats políticament, eh? Però hem de trobar l'equilibri. Hem de trobar l'equilibri. M'explico per on vaig? Aquest tema que parles l'idioma, el problema també és del govern de Catalunya, que ara ha tallat tots els recursos, ja no només per les persones migrades, ara ha tallat recursos per aprendre els català. Propis. Clar, els propis, per tothom. Hi ha tot d'entitats no. amb res que estem fent tasques de suplència en aquest sentit. Càritas fa cursos d'alfabetització, altres entitats fan cursos d'alfabetització, però la cobertura que donem entre tots no és suficient. Per tant, el que caldria és que des de l'Ajuntament hi hagués, diguem, la voluntat de primer coordinar-nos entre tots, i de fet l'Ajuntament fa poc ha fet un estudi sobre això, i d'aquest estudi es constata i es demostra que efectivament existeixen mancances. Per tant, a partir d'aquí, tampoc cal que l'Ajuntament ho faci tot. Jo crec que l'Ajuntament també ha de reclamar al Departament d'Educació de la Generalitat que l'oferta de l'escola d'adults sigui també pensada per aquest col·lectiu, perquè no està pensada per aquest col·lectiu, està pensada per fer formació d'adults que parlen català o castellà, però no que estan alfabetitzats en la nostra llengua, no? I que potser també hauria d'estar molt abocada a que les dones les deixin participar, perquè a vegades hi ha dones que no les deixen a la família participar, que s'ampliï no només alfabetització, sinó costums, tradicions... No, ha, maneres de viure, formes clar, de fer diferents. Hi ha nuclis que segons d'on vinguin també, si venen més de sectors més rurals del Magreb o del Marroc, tenen potser més aquestes dificultats, però també és veritat que quan arriben aquí ja veuen que aquestes maneres d'actuar són poc sostenibles aquí, que s'han de flexibilitzar, ells mateixos ho veuen, i de fet nosaltres també des de Càritas fem programes que els ajuda una mica a obrir-se, a conèixer l'entorn, a entendre el món en què viuen, entens que no... Nosaltres hem detectat aquestes ganes de conviure, d'aprendre, d'inserir-se, ells també ho veuen com a necessitat i crec que aquest món es va obrint. Ara, clar, això que dius d'aquesta realitat que es dona en el casc antic, també hem de tenir en compte que culturalment els hàbits de les persones que portem molts anys aquí també han anat canviant. I de vegades sortir i jugar els nens a les places, avui en dia són poques les famílies. Llavors aquí veiem els nens de les famílies d'altres cultures que tenen aquests costum. Com jugar en el seu país. Perquè no tenen play. Com jugar nosaltres. O perquè vius en un pis de 40 metres, exacte, tens 4 nens i han de sortir. Però és bonic, això és bonic. Això és bonic. Això està bé. Hi ha un tema cultural que l'hem fet tots, aquest procés cultural, perquè només cal, això que deies tu, Pilar, que al final n'hi ha hagut molta d'immigració al revés, no? d'aquí cap enfora, però és que a més els catalans, majoritàriament, ja m'atreveixo a dir que tots som immigrants, o sigui, ningú ha nascut gairebé a la ciutat on viu ara, sinó que els pares venen d'un poble del Pirineu o d'un poble d'una zona rural, o sigui que aquest procés s'ha donat sempre. I les dones, per exemple, en el món rural, també, que aquí també eren totalment discriminades. Per tant, no cal anar tan lluny. Eh? No, sí que és veritat que les immigracions que arriben ara d'Àfrica tenen aquest estigma de tractament de la dona, però que abans això també hi era. Aquí, en el món rural, també passava el mateix. Em vas pensar amb el Pedra de Tartera, que la protagonista, la vida que havia tingut, i quan arriba a Barcelona diu, però això què és? No entén absolutament res. Jo durant molts anys vaig ser un xarnego, a Manresa, vull dir que, per tant, i això també tenia una connotació concreta. Sí. No? I aquella frase que jo havia sentit a dir amb gent gran, és un noi castellà, però és bon xicot, eh? Sí. Que dius, bueno, aquest ha de veure una cosa amb l'altra. Xavier. Bueno,
De fet, tampoc, sí. Jo ja reconeixem que tampoc és un tema fàcil, perquè no. S'ha de regular, tampoc es tracta de fer una política de papers per a tots, que diríem, ha d'haver regulacions, ha d'haver mecanismes, però el que no pot ser és que aquests mecanismes condemnin a la gent a una situació de vulnerabilitat absoluta. Ha d'haver mecanismes de que la gent pugui entrar, pugui emigrar d'una forma segura, d'una forma justa, i és veritat que tampoc... Cal obrir vies segures per aquesta immigració, és a dir, que... Però, també, perquè així també saltes les màfies. Jo reconec que això màfies. És complicat, perquè, clar, la tendència humana natural és buscar-se la vida, no? De fet, des que vam néixer com a espècie a la banya d'Àfrica, no hem parat d'emigrar, fa 100.000 anys que emigrem. Uh-huh. Per tant, doncs, clar, quan s'acabava el menjar en un lloc, l'anava a buscar en un altre. I això no és una manifestació de la mateixa instint humà. Seguiu tenint la sensació que se n'ha parlat, jo crec que aquesta tertúlia va ser un dels primers llocs on en vam parlar i després s'ha estès com una taca d'oli, el tema dels immigrants de primera i de segona. Sí. O sigui que arriben aquí, evidentment hi ha una guerra molt dura entre Rússia i Ucraïna, però es comencen en el moment en què esclata la guerra, es comença a haver-hi uns mecanismes perquè aquesta gent doncs, vinguin, sobretot doncs, que es quedin a Europa, ells ja formen part, podríem dir-ne, d'Europa, i aleshores arriben aquí, no tenen cap problema, tots són facilitats, molts d'ells, pràcticament la majoria estan ja treballant, i en canvi n'hi han que porten la tira d'anys intentant tenir papers. Hi ha aquesta sensació, més que sensació, hi ha aquesta realitat. Els que vivim aquesta realitat ho veiem amb dolor, això, perquè clar, en definitiva, és la mateixa situació, només que per uns hi ha una llei i per als altres hi ha una acollida. I l'acollida hauria de ser per tot, que és el que reclameu no. Vosaltres. No és que l'acollida no ha de ser per tot. Això demostra que sí que es pot fer. I això demostra que hi ha guerres de primera, guerres de segona, i també un racisme institucional, un racisme que potser no el tens, però el tens en el subconscient, perquè no? Si vens d'un altre continent, d'una altra religió, ets menys que, o necessites menys suport que un que és, doncs, no dins de la Unió Europea, però al cap i a la fi europeu, i en una guerra que a Europa li importa, no? Però és veritat, això... Vull dir, és... El color de la pell marca. Sí, Xavier. L'administració, en aquest cas l'Ajuntament, si parlem de Manresa, doncs us haurien de reconèixer doncs, entitats com vosaltres, el Càritas, el Convent... O Fundació Santa Clara i Creu Roja. Doncs el paper que vosaltres feu, no? Perquè crec que feu d'intermediaris entre l'administració i aquestes persones i no li va tot aquest volum de treball a l'Ajuntament. No? Una pregunta que us volia fer era, o sigui, el tràmit normal, arriba una persona sense papers, ve a casa vostra, el millor, perquè ve sense família aquí, quin tràmit segueix? Ho acolliu des del primer moment, ho envieu a serveis socials, perquè serveis socials diran que si no té papers, no està empadronat, doncs no volen saber res. Quin és el procés que se segueix? Nosaltres tenim molt clar que totes les persones han de ser ateses per serveis socials municipals. Llavors, quan algú es dirigeix primer a Càritas, nosaltres el que fem és informar-lo del procés que ha de fer quan arriba a Manresa. O sigui, l'informem que ha d'anar a serveis socials, aquest és un camí que sí o sí han de fer, i després, mentre demanen cita a serveis socials, com que el servei està desbordat, tarda un cert temps, la majoria de vegades aquesta persona torna a Càritas. Llavors, al tornar a Càritas, un cop té demanat aquesta cita a serveis socials, nosaltres l'atenem perquè necessita unes necessitats bàsiques. Llavors, aquí es fa un treball amb la persona d'explicar segons la necessitat que té, se l'escolta i es veu quina necessitat que té, i se li explica la realitat de Manresa, de les diferents entitats que es va fent acollida segons la necessitat. Això a nivell individual, però també tenim una part d'acollida grupal que en diem, que la fem dos cops al mes, on llavors agrupem les persones, perquè hi ha tota una sèrie de dificultats en tema d'estrangeria. La majoria de persones que ara arriben a Càritas són problemes de tema d'estrangeria i s'ha de ser bastant específic que te'n coneixi una miqueta tots aquests espais. Llavors es fan acollides grupals, quinzenalment, on s'explica el ventall general. O sigui, el circuit que hi ha a Manresa, el que poden, cada entitat li pot donar suport, d'on pot rebre ajudes, si necessita ja de seguida els aliments
doncs es busca com entrar en el banc dels aliments, es registra perquè pugui rebre l'alimentació, o si no pot entrar encara en el banc d'aliments es fan ajudes puntuals des de Càritas perquè la persona doncs tingui els mínims coberts i se l'orienta. D'aquestes acollides grupals en fem una a nivell particular de Càritas i una altra a nivell pactada amb l'Ajuntament. Tenim un conveni d'acció social en el qual tenim aquest pacte que una d'aquestes acollides venen derivats des de serveis socials. I llavors en serveis socials hi ha un diàleg continu, però sí que hi ha molt sosteniment de les persones mentre no reben doncs, el suport municipal, i també hem de tenir en compte que el no tenir papers, el suport municipal està limitat perquè a les ajudes no hi poden tenir accés. Bàsicament sí que poden tenir accés a l'escolarització dels infants, a temes de salut però, o a temes d'alimentació bàsica, però a tema de vivenda, a tema d'altres situacions, no hi tenen. O acompanyament, l'acompanyament que fem a Càritas, i dediquem temps a les persones, estem molt al seu costat, escoltem. Llavors la persona necessita desencoixar-se també quan ve d'aquestes situacions, i aquest acompanyament és llarg i és doncs d'estar al costat de les persones. Uh-huh. O sigui, es pot donar el cas de que vingui una persona i que aparegui de nou i hagi de dormir sota el pont, així de clar? Que no trobi recolzament o no l'administració, les entitats no pugueu fer res? Es podria donar, no dic que no. Ara s'intenta evitar. Quan hi ha persones doncs, que quan arriben no tenen cap família que les aculli, cap amistat, sobretot en cas de mares amb fills, hi ha un procés molt més àgil que són ateses per serveis socials municipals, i quan alguna vegada no ha pogut ser així, Càritas també es busca allotjament per aquesta mare i aquests fills mentre estan en aquest impàs, i després es busca alguna família. Si són persones soles, normalment s'espavilen més ells independentment i de vegades no ens arriba a nosaltres aquest coneixement. Si són persones que venen només de pas, moltes vegades hem demanat que l'alberg, que Manresa tingui un alberg per transeüns. Això no s'ha pogut acomplir. El municipi encara no ha trobat aquesta resposta. Bueno, ja ho tenien. Que hauria de ser-hi. Ja ho tenien. Hi ha un alberg, però no és per transeüns. Llavors el guarden per situacions d'emergència al municipi. Clar, aquí estem una miqueta... no ho entenem amb el mateix concepte, les entitats socials. Perdona, quan dius de pas vols dir que venen a Manresa però que volen anar a un altre país o a una altra ciutat. O sí. Que cauen aquí perquè no saben on anar. I llavors, doncs, si aquí trobessin una acollida, potser es quedarien, però normalment l'acollida que rep es fa a través de la Guàrdia Municipal i se'ls dona un entrepà i un bitllet per anar a una ciutat que tinguin alberg. Que sol ser Barcelona. I a l'edifici de les antigues germanetes? Casos esporàdics. Les antigues germanetes és un alberg de refugiats que venen aquí a través del procés de refugiat català i del procés estatal. Venen amb recerca d'asil, amb projecte de refugi. Llavors, això no està preparat per aquests... Queden dos minuts, I vull que em diguin les conclusions. No, per les conclusions. Conclusió, cap on anem, què us han dit, com ho tenim tot això? Nosaltres vam fer una exposició dels problemes, i en tot cas el que estem pendent una mica, el compromís de l'Ajuntament va ser d'acollir la reflexió i el compromís de donar-nos un retorn, i estem a l'espera d'això, no? Respecte de les propostes que vam fer, que en definitiva es resumeixen dient hauria d'haver un programa específic per aquest col·lectiu, treballar conjuntament amb les entitats i ajuntament per poder donar una resposta més integrada i més completa als seus problemes. No? Són problemes detectats també per l'Ajuntament, que són problemes compartits, però el que vam intentar és ordenar-ho, aportar la visió de les altres entitats, perquè demanem entre tots de poder donar unes respostes el més àgils possibles. I un procés perquè totes les entitats com vosaltres s'ajuntin i demanin que es canviï la llei d'estrangeria, arribaria a ser possible? Això, ara hi ha una campanya de una ILP que es demana la signatura de la societat per aconseguir un canvi en aquesta llei d'estrangeria, que les administracions hi donin suport. Crec que en el fons li donen. Quan diuen que no és competència seva, no crec que vulguin dir que no hi faran res,
però demanem que s'hi faci més, encara que hi hagi més incidència a nivell doncs, de govern de Catalunya, que aquest govern de Catalunya es traspassi al govern estatal, però que l'Ajuntament de Manresa hi estigui implicat en apretar i en vetllar sobretot aquests processos de canvi cap a millor, cap a la dignitat de totes les persones. No? I tant. Tens temps encara. Sí, no, referint-me al tema de la legislació, abans heu comentat que hi ha ajuntaments que ho fan d'una manera, aquí a Manresa ho fan d'una manera, a altres llocs no fan res i eviten tal, tal. Jo crec que si es fa aquesta llei d'estrangeria, ho sé per tothom, perquè si no hi ha l'efecte crida. Sí, me'n vaig allà perquè llavors no, repartim la integració dels immigrants, repartim-los d'una forma homogènia en el territori. Però dintre dels marges de la llei hi ha ajuntaments que per orientació política són més restrictius i altres que no tant. Doncs hauria de ser en aquest cas. O que fan política amb aquest tema. I l'una cosa i l'altra són legals. Simplement és que la llei deixa marxes. Bé, el que dèiem abans, no? Sí. No, i que també aquí també hi entra que cada persona hauria de poder ser lliure de voler anar a viure on li ve de gust, no? Sí. També. I que es vinculen coses estranyes com seguretat i persones migrades, que de vegades no és causa-efecte, i s'aprofita per fer política amb negatiu. És un tema que es presta molt a la manipulació política. Exacte. Escolteu, moltíssimes gràcies per venir a explicar. Jo crec que haureu de tornar un altre dia perquè això no s'ha acabat. No. Això és el començament encara. Estem a les beceroles de tot plegat. Però ens agrada parlar-ne perquè és una manera de conscienciar també a la societat que ho entenguin, que som una societat heterogènia i que els catalans ens n'hem fet tips d'anar d'un cantó a l'altre i que no ens han volgut aquí, potser no ens han volgut allà. Ens hem hagut d'amagar també a la Segona Guerra Mundial, etcètera. Per tant, que el que hem patit nosaltres ho pateixen molta d'altra gent. Moltes gràcies per ser aquí. Gràcies a tots per ser a la tertúlia. Demà hi tornem. Adéu-siau.